la majoria de grups que hi ha tant a l'Estat com a Europa no tenen contacte amb, si és amb l'Església Catòlica. Amb altres esglésies, com les esglésies luteranes nòrdiques, doncs tenen molt bona relació. Hi ha pastors i pastores gais i lesbianes, bisbes gais i bisbesses lesbianes, i per tant hi ha un contacte i una connexió important. A l'Església Evangèlica d'Alemanya també, etc. Però on hi ha esglésies catòliques, doncs, països de tradició catòlica, doncs l'Església Catòlica es tanca en banda i ni s'asseu a parlar. A Itàlia, per exemple, és veritat que l'Església Catòlica té un poder molt fort i l'Església Catòlica italiana, a més, és una església especialment fonamentalista o retrògrada, no? I per tant això també afecta. Però és bo aquí, el que va passar aquí. Nosaltres hem estat un dels primers estats que ha aprovat el matrimoni homosexual, que tothom se'n feia creus, no podria ser que Espanya, un país tan de pandereta, tan catòlic i tant d'això, doncs aprovés una cosa així. Ja et dic, són qüestions culturals, no? que jo crec que es van superant a mesura que les persones es van relacionant i es van coneguent. L'Església sempre s'adequa a la societat del moment i per tant avui trobem una part de l'Església que està alineada amb els postulats aquests més retrògrads i més fonamentalistes i més de dreta i per tant mantenir l'statu quo, i una altra part d'Església, i estic pensant en tota l'Església sud-americana, per exemple, de base, que està exactament al contrari.